Hi havia una vegada que a València encara era rius i muntanyes, hi havia un drac que volia menjar-se a tots els ciutadans que passaven per el seu costat. Hi ha algú voluntari per a derrotar el drac? Tu o tu? Tu, per exemple. No, que tinc molta por. Jo ho faré. Jo derrotaré el drac. Què vols per a recompensa? Deixa'm que pense... Jo ho sé, 1.000.000 de monedes d'or. Vale, però que sàpigues que això et costarà la vida. Vale, no passa res. Drac. Ningú el derrotarà! No t'oblides de venir a casa. Adéu. Hi ha algú voluntari per enfrontar-se al drac? I qui vol a canvi? Jo derrotaré el drac, però a canvi vull la meva llibertat i una bossa de monedes. T'acostarà la vida. Qui ha vingut ara? Jo, te vaig a derrotar, per a que te repetisques de cremar a la gent. Qui eres tu per a dir-me això? A sols eres una personeta més. No vas a derrotar-me. De què està fet aquest escut? De cristalls. No, han desblocat els escuts. No. He derrotat el drac. Són meus. El pres va derrotar el drac, així que va tornar al castell per a dir-lo. He vingut a per la meva recompensa. Val, per la teva valentia et dono el sac de monedes. Gràcies. Princesa, te done aquest del drac perquè te vull molt. Gràcies. Vale, ho sent, però no tinc Xiquets de València, el príncep i la princesa.